Només 4 dies després que el conseller de Salut, Manel Balcells, anunciés que el govern català construirà un nou cap a Vic que substituirà el de la Divina Pastora, ja hi ha qui ha reaccionat a la notícia. En un comunicat emès aquest dimarts, la secció local d'Esquerra Republicana Vic celebra la voluntat del departament, actualment a mans republicanes, de construir un nou equipament a la ciutat. No obstant això, en el redactat asseguren que les actuacions previstes al cap del remei, una ampliació i millora pressupostada en 1,3 milions d'euros, no són suficients i que no evitaran que en un futur proper les deficiències de l'equipament tornin a aflorar. Per això demanen també que a banda del cap Vic Nord es construeixi un nou cap al sud de la ciutat. I creiem que invertir aquest 1.300.000 euros per ampliar quan d'aquí 5 anys o 10 haurem de fer un cap nou perquè tots els que hi hem anat o hem passat per allà hem vist com estan les instal·lacions. Nosaltres volem lluitar perquè els barris del sud també tinguin, com els barris del nord, un cap nou en el seu barri. I creiem que això és possible i és factible. I així mateix ho han traslladat al departament, que segons Balasc no tanca la porta a construir també un segon cap al sud de la capital osonenca. Sí, nosaltres hem parlat amb el departament, evidentment, no, el que no farem nosaltres és dir una cosa sense abans haver pogut fer una aproximació, perquè si ja d'entrada ens tanquen portes, evidentment Esquerra Vic no anirà a reivindicar una cosa que no és possible, no? Per tant, nosaltres hem fet una primera aproximació amb el departament, no s'han tancat en banda, per tant, hi ha una via per poder començar a treballar aquest cap nou. Els tècnics del departament, quan han anat a veure el cap, ells mateixos han dit: ara fer aquí una ampliació no és viable, ens gastarem uns diners i per tant els tècnics del departament també opten per un cap nou. Per Esquerra la necessitat de construir un nou cap del remei és cabdal, per això demanen que si el govern acaba donant llum verda al projecte, el nou cap s'aixequi al mateix temps que ho faci el de la zona nord de la ciutat. Per Esquerra Vic, evidentment, tornem a fer la carta als Reis, tota l'hora, no? Tant és urgent un com l'altre i tant hi ha usuaris amb un com amb l'altre. Per tant, nosaltres començaríem paral·lelament. Ara, evidentment, aquí entra un tema de pressupost, hi entra un tema també tècnic i també s'han de buscar les ubicacions també com a ajuntament. L'Ajuntament ha de poder cedir doncs, un espai per poder-lo fer. Però per nosaltres, si a mi m'ho demanes, evidentment paral·lel, un i l'altre. Des d'Esquerra Republicana recorden que aquesta reivindicació era un dels punts del programa electoral que van presentar a les eleccions municipals del passat mes de maig. En aquell moment els republicans ja van posar damunt la taula una altra necessitat a la ciutat que per ara aparquen, la de tenir, en un futur, un tercer centre d'atenció primària.